Miramar ha viscut del 29 de novembre a l'1 de desembre de 2019 la 8ª edició de la Fira de Sant Andreu, un cap de setmana replet d'activitats on l'ambient festiu ha sigut el protagonista. La Unió Musical Vilamarina va iniciar els actes amb la tradicional cercàvila pels carrers del poble fins a arribar a la carpa gastronòmica, el principal atractiu de la festa. Allí tots els visitants han pogut degustar la cuina de les 7 associacions locals amb productes típics i tradicionals del nostre poble. Un espai reservat també per a la música en directe on hem pogut escoltar el grup ON i el discjòquei local DJ Blackie. Els jocs tradicionals de fusta i els productes d'artesania com l'embotit i el vi ompliren el mercat medieval. Entre les activitats, aquest any per primera vegada s'obri a les visites el campanar recentment restaurat. Quasi 300 persones s'han acostat per conèixer aquest monument històric, l'única mostra barroca que queda dempeus al municipi i les seues 4 campanes, una vista immillorable de tot el nostre poble. Allí també estava exposada al públic la mostra abans i després del campanar i les campanes, una exposició amb fotografies i un audiovisual sobre la remodelació de les campanes i el campanar de Miramar. Entre els actes que més van sorprendre als visitants va estar la Muixeranga de la Safor. La colla va plenar la plaça Major amb la música de les dolçaines i el color lila de les bruses. Durant tot el cap de setmana de la fira, els veïns i veïnes de Miramar que participen en les 7 associacions locals han treballat amb dedicació per servir esmorzars, dinars, berenars i sopars a la carpa gastronòmica. Les impressionants acrobàcies, malabars i gracioses ocurrències del circ Bambolea animaren la vesprada del dissabte a tots els assistents. Un espectacle de carrer arribat des de Madrid i pensat per a totes les edats. La solidaritat també va marcar l'8ª edició de la fira. El diumenge, més d'un centenar de motos i cotxes clàssics ompliren el carrer Marina Alta i amb ells Alma de Acero. L'associació solidària encetà en el municipi la campanya nadalenca de recollida de roba d'abric, joguets i dolços, una campanya que pretén que ningú es quede sense l'essència de Nadal. Finalment, l'8ª edició tancà amb l'exhibició dels 2 pastors belgues de la policia local de Gandia i un contacontes amb titelles per als més menuts.